Regularitat i confiança. Aquestes són les claus d'ascens al primer equip femení de la Fundació Unió Esportiva Olot. Després de descendir la temporada passada, les olotines tenien en ment l'objectiu de poder retornar a la primera divisió femenina i així ha estat a falta de dos partits. Aquest diumenge, diada de Sant Jordi, l'equip viatjava cap a Castelló d'Empúries a jugar contra l'últim classificat, sabent que si puntuaven eren matemàticament campiones de Lliga. I així ha estat, les olotines van sortir a la primera meitat a sentenciar des del principi, ja que després dels 45 primers minuts ja guanyaven per 0-7. Tot i que quedava la segona meitat, ja sabien que ho tenien fet i l'alegria ja es podia veure a les seves cares durant alguns minuts. L'equipo, mientras más fuerte se mantenga, es primordial, ¿no? Porque no, el equipo no está para los buenos momentos, ¿no? Sino para los momentos complicados y ahí se resulta todo en el grupo y és lo més important de tot. L'ascens a la primera divisió femenina de l'Olot és merescut, ja que les dades l'avalen. Són l'equip més golejador de la categoria, amb 144 gols a favor, i una de les màximes protagonistes d'aquesta zona d'atac és la Núria Soler, que és la màxima golejadora del grup amb 28 dianes. A l'aspecte defensiu també són les millors en diferència, ja que han encaixat poc més de 10 gols en 22 partits. Equips que són molt complicats, que ens ha costat molt treure els punts i treure els resultats, però sabíem l'objectiu que teníem, anàvem tot l'equip per aquest objectiu i a apostar per ell han sortit els resultats que obteníem. Tot i que les jugadores del femení de l'Olot ja tinguin el títol de campiones i l'ascens assegurat, volen acabar de perfeccionar les dades, ja que encara queden dues jornades. El pròxim partit serà aquest diumenge a 6:15 de la tarda al Camp de la Pera. Tot i així, des del cos tècnic volen ser ambiciosos i asseguren que l'objectiu de la temporada següent no serà la permanència.